de Jean-Paul Gaultier, però avui vull crear la meva col·lecció. Vaig a presentar-vos la meva primera roba. És un vestit de seda de color vermell. El cinturó és brodat amb fil d'or. L'escotat és aixecat amb newton d'os. Sobre el baix del vestit hi ha de l'encaix. És un vestit molt xic i també molt clas que posa en valor el pit. Aquest vestit és perfecte per anar a la Catxa Roig, tot que ha servit per a la creació d'aquest vestit és català. Té colors vius, doncs atreu molt l'ull. Espero que el meu vestit us ha agradat. Adéu.